La jornada de vaga d'aquest 8 de març ha comptat amb un espai per reflexionar sobre els llocs on les dones se senten cuidades i on no, aquells indrets de la ciutat on estan cobertes les necessitats del col·lectiu, places, carrers, transport públic, espais de lleure, centres sanitaris, comerços... El resultat ha de ser un mapa de la ciutat que indiqui quins són els canvis que s'han de fer. Sabem que la ciutat està pensada pel treball productiu, està pensada per la feina, per anar a treballar, tal, però no té cura de les persones, no? Falten espais verds, bueno, com hi ha molts exemples, la sanitat, no? Com moltes coses que s'han de canviar. Aquest taller de cures l'ha organitzat el comitè de vaga del 8 de març i s'ha fet al vapor Ventalló. La premissa ha estat defensar que el treball de cura és bàsic i fonamental per al sosteniment de la vida. La raó principal és que implica l'atenció de les necessitats de les persones i els aspectes relacionats amb l'afecte, les emocions i les relacions personals. Nosaltres hem estat treballant sobre el tema del treball reproductiu, que és el treball que és necessari per sostenir la societat, des de cuidar els infants, la gent malalta, des d'anar a comprar a casa, no? aquest tipus de coses, que no es valoren com a treball i per tant no són remunerades i no socialment és com només fa cures qui ho necessita, no? Diguéssim. I és que aquest divendres també s'ha fet vaga de cures per fer visible i donar valor a aquest treball que massa sovint queda amagat en l'àmbit domèstic i devaluat per no estar, en la majoria de casos, remunerat. L'objectiu és que es reconegui com un bé social de primer ordre i exigir la redistribució d'aquest tipus de tasques. Sempre diem, no, del feminisme, allò personal és polític i moltes vegades no ens sentim cuidades i és una cosa que ens mengem individualment i que no les compartim, i quan estàs amb gent que no coneixes i veus que se senten igual, doncs això és símptoma d'alguna cosa, símptoma de que s'han de canviar algunes coses, no? I aquests punts de trobada són ideals per començar a construir coses noves i coses que puguin canviar la societat en la que vivim. El taller ha servit per fer arribar aquest missatge a més gent i enfortir els lligams entre aquelles persones o entitats que sí que posen les cures al centre. Finalment, es faran arribar els problemes detectats a les institucions perquè prenguin consciència i actuïn en conseqüència.